Primero, inadmitir el recurso de reposición interpuesto por la mercantil Profemar S.A. en base a las consideraciones expuestas en el informe de la TAC de urbanismo. Segundo, estimar parcialmente las alegaciones presentadas por la interesada relativas a la declaración de utilidad pública e interés social y a la relación de bienes en el sentido dispuesto en las consideraciones expuestas por la TAC de urbanismo y, por lo tanto, completar dicha relación de bienes y derechos según el punto quinto en la aprobación definitiva y manifestar correctamente el por qué se considera implícita la declaración de utilidad pública e interés social. Tercero, desestimar el resto de alegaciones en base a lo dispuesto en el informe urbanístico arriba transcrito. Cuarto, la declaración de utilidad pública e interés social es implícita a la aprobación del Plan Especial de Dotación de Infraestructuras para la EDA en la urbanización Castalla Internacional, aprobado en sesión de fecha 29 de noviembre de 2018. Y quinto, aprobar definitivamente la relación individualizada de bienes y derechos a ocupar con carácter de urgencia para la ejecución del proyecto de colector de saneamiento y EDAR, aprobado plenariamente con acuerdo en sesión ordinaria el 27 de mayo del 2020. Consta en la resolución la relación de bienes y toda su valoración. Sexto, remitir el expediente de expropiación al Consejo de Gobierno de la Comunidad Valenciana para que declare la urgencia de la ocupación de los bienes afectados por la expropiación en base a la motivación de dicha urgencia efectuada por el ingeniero industrial municipal en su informe de fecha 11 del 11 de 2020. Séptimo, que se notifique el presente acuerdo a todos los interesados con indicación de los recursos que procedan. Y octavo, que se haga pública la relación definitiva de bienes y derechos, así como la valoración económica mediante inserción de anuncios en el tablón de edictos de la Casa Consistorial, en el Boletín Oficial de la Provincia de Alicante y en uno de los diarios de mayor circulación de la provincia. Gràcies, Amparo. Raquel, per favor, ho expliques un poc més extens i millor. Bona nit. A veure, en l'últim plenari, en el plenari que vam fer de juliol es va acordar l'aprovació inicial de la relació de béns i drets a expropiar en la... per fer la depuradora de Castellà Internacional. El propietari va interposar un recurs de reposició i una sèrie d'al·legacions. El recurs de reposició ha sigut inadmitit i s'han admès parcialment les al·legacions plantejades i que es corresponen a completar la relació individualitzada de béns i drets d'ocupar. Així el llistat quedaria, perquè es va fer una relació i estava incompleta. No és que estigui incompleta, és que no s'havien posat les coses que la valoració és zero. Llavors ara s'han inclòs aquestes coses encara que la valoració sigui zero. Per tant, el llistat quedaria l'expropiació de 8.291 metres del 1.447.000 totals que té la parcel·la. Aquesta expropiació de les 8.000 metres sí que es valora. Dins d'aquesta parcel·la hi ha una construcció que no és legalitzable. Al no ser legalitzable, no es valora. Hi ha un vallà de la parcel·la i una porta d'accés que sí que es valoren. Una plataforma d'asfalt dins de la parcel·la, que com tampoc és legalitzable, no es valora. El camí d'accés asfaltat, que sí que es valora, i una séquia que està en el terreny de forma natural, que tampoc es valora. Les coses que no es valoren antes no estaven incloses i ara s'han hagut d'incloure. La resta d'al·legacions s'han inadmitit i, per tant, es fa l'aprovació definitiva de la relació de béns i drets. També, com bé ha dit Amparo, es declara la utilitat pública i l'interès social ja que ve implícita a l'aprovació del pla especial que es va fer en novembre del 2018. Nosaltres no ho havíem fet perquè sabíem que era algo implícita aquesta declaració, doncs es fa així en aquest acte. I, per últim, es remetís tot aquest expedient d'expropiació al Consell del Govern de la Comunitat Valenciana
per a que declare la urgència de l'ocupació dels béns afectats i així poder començar en la construcció de la depuradora. No sé si teniu alguna pregunta. Moltes gràcies, Raquel. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Magda Berenguer. Espera, espera. Espera. Ara. Ja. Ara? Vale. Ja. Vale. Sí, bona vesprada. Tenim clar des del nostre grup la necessitat d'esta depuradora i precisament per això ho lamentem, però ens hem d'abstindre. Perquè volem que vagi ràpid i no volem que retrase més i un vot a favor pot implicar en anar a un contenciós i com volem que no s'allargui més la construcció, ens hem d'abstindre. Estem a l'equip de govern que parlen en totes les parts per a desfer tots els impediments que poden sorgir de cara a la construcció de la nova depuradora i que es consensue amb les implicats. Gràcies. Gràcies, Magda. Té la veu, la portaveu del grup Compromís, Esquerra Unida, Lusa o Rubén? Quin dels dos? Lusa? Vale, Lusa. M'escolteu? Sí. Bueno, bona nit a tot el món. Nosaltres també anem a estar-nos perquè entenem que això va quedar en un judici segur. Així és que volem també que tot vagi a tot el més ràpid possible, però entenem que va ser un judici que nosaltres no volem estar. Gràcies. Gràcies, Lusa. Té la paraula Maite Jimeno, la portaveu del Partit Socialista. Molt bona nit a tots. Bueno, des del Partit Socialista anem a apoyar aquesta proposta perquè són els tràmits que marquen els temps. Estem fent tot el possible des de dins de l'equip de govern per a agilitzar el que és aquesta construcció. La veritat és que nosaltres som les que més prioritat tenim i les que més ganes tenim de que s'acabi això, perquè com tots sabem, per això ve d'altres legislatures perquè les coses no es van fer com tenien que fer-se i encara no us vull reconèixer, crec que estem arreglant molts desaguisats que venen anteriorment. Així que apoyarem aquesta proposta. Gràcies, Maite. Té la paraula la portaveu del grup Ciutadans, Gemma Sánchez. Sí, bueno, en nuestro caso, evidentemente también apoyaremos la propuesta para llevar adelante y para continuar con el trámite último de esa expropiación al declarar la urgente ocupación de la misma y no paralizar la posterior contratación de la depuradora, que al fin y al cabo es lo que nos interesa a todos, o sobre todo pues en este caso a todas las personas que viven en Castalla Internacional para poder finalizar la recepción de la misma. Por lo tanto, votaremos a favor. Gracias, Gemma. Yo quisiera recordar que este es uno de los proyectos estrella que desde la nueva corporación, cuando nos incorporábamos, en mayo del 2019 teníamos previsto. Lo que pasa es que hemos tenido que pasar por una serie de trámites, como de solicitudes a distintos departamentos del gobierno y consellerías del gobierno valenciano para que autorizaran puntos de vertido, etcétera, etcétera, etcétera. Parece ser que estamos ya al final del proceso. Y bueno, la declaración de urgente ocupación parece ser que la tenemos cerca y a continuación de ahí podremos empezar a licitar las obras para construir la nueva depuradora. Vamos a pasar a votar este punto. ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? ¿A favor? Gracias. Passem al punt 3, pròrroga si procedeix del contracte del servei de gestió de les instal·lacions esportives municipals, poliesportiu i piscina.
Expedient 5.372 del 2020. Dictamen de la Comisión Informativa de Urbanismo del 17 de noviembre del 2020, mediante el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, prorrogar el contrato del servicio de gestión de las instalaciones deportivas municipales por el plazo de un año, desde el 2 de diciembre del 2020 hasta el 1 de diciembre del 2021. Segundo, autorizar a la cuarta teniente de alcalde para la suscripción del documento de prórroga con el contratista. Y tercero, notificar el acuerdo al interesado y comunicarlo a los departamentos municipales afectados para su conocimiento y efectos oportunos. Gracias, Amparo. Aunque son dos departamentos los que hay aquí involucrados, por una parte la teniente de alcalde que ha firmado esta prórroga y por otra el teniente de alcalde que tiene que ver con instalaciones deportivas, por favor uno de vosotros dos que lo explique, o bien Román o imagino que será Raquel, quien explicáis el porqué de esta prórroga de este contrato. ¿Cuál de los dos? ¿Raquel, Román? ¿Lo explica Román? Vale. Nada, esto es el contrato de servicios deportivos que tenía una duración de 4 años y luego tenía 2 prórrogas, que se podía prorrogar un año, se acabó la prórroga de un año y se ha vuelto a prorrogar por ley como se podía y la cosa sigue igual con servicios deportivos, estamos contentos y se puede prorrogar un año más, lo vamos a prorrogar y a partir de que empiece el año ya se empieza, el técnico empezará ya a hacer el pliego de condiciones ya para el siguiente pliego para cuando se haga la licitación. Esta ya es la última prórroga. Gracias, Román. Te la palabra la portavoz del Partido Popular, Magda Berenguer. Espera, Magda, que no sentí. Espera. ¿Ahora? Ahora. Ah, vale, es que tengo que apretar antes, vale, perdón. Bueno, di que este any és un any en el que la majoria de les contractes no s'han pogut complir al 100% per el tema de la pandèmia i, per tant, no anem a oposar-nos a que es prorroguen les contrats. Però no tenim clar els criteris que l'equip de govern es basa a l'hora de les pròrrogues dels contrats que té, perquè hem vist ara fa uns dies que estan posant-se les llums de Nadal i quina és la nostra sorpresa? Que ens hem enterat que s'ha contratat una empresa de fora, concretament de Villena. Fa 2 anys se li va donar una empresa de Castalla el posar els llums de la Fira de Sant Isidro, de festes i també de Nadal. Pel tema de la pandèmia este any no s'ha pogut fer la il·luminació ni de festes ni de la Fira, per supost. Esta empresa no ha cobrat perquè no ha fet els seus servicis i, per tant, no suposa ningú cost ni res per l'Ajuntament, clar. Però ara, a veure, de com procedir a la pròrroga d'esta empresa perquè poguera treballar el que no ha pogut treballar durant este any, mostrem la sorpresa de que no se li prorroga, es contrata una empresa de fora perquè faci la il·luminació de Nadal i aquesta empresa al mateix temps subcontrata a una empresa de Castalla perquè faci la il·luminació. Llavors, més empreses, més cost. No sé, no entenem aquesta lògica. M'ho podrien explicar? Gràcies. Bé, la contratació d'aquesta empresa que s'ha fet, es diu Decourba, s'ha fet en intenció de canviar, de posar una il·luminació més moderna, de manera que canvie la decoració de lo que venia fent-se fins ara. Sí que puc assegurar-te que la contratació es fa baix estrictes mesures de legalitat i mai per assignació directa, com has comentat abans, que se li va concedir a una empresa de Castalla. Siga de Castalla, siga de fora, sempre es fa en estricte respecte de la llei de contrats del sector públic. I en aquesta ocasió ens ha permetit contratar aquesta empresa per provar. Es tracta d'un contrat menor que va fer-se ara i, evidentment, ara quan comencem l'any, hem de treure a altra volta a licitació el contracte de l'enllumenat de festes on podrà presentar-se tot el món. La qüestió de la pandèmia ens ha interferit de manera que apenes han pogut reaccionar algunes coses per veure si havien de treure un nou plet de condicions perquè no sabíem siquiera si anàvem a posar il·luminat en Nadal o no. Sí que ha sigut així, han fet un contracte menor, única i exclusivament,
a il·luminar les festes de Nadal. En Ginera començarem el procés de licitació a altra volta perquè es presenti qui siga l'enllumenat de festes, l'enllumenat de vaca, si n'hi ha, l'enllumenat de Sant Isidre, l'enllumenat de Nadal i per aquest motiu s'ha fet. Gràcies. No s'ha pogut prorrogar, per tant, no? La idea de pròrroga, nosaltres no sé ara mateixa si s'haverà prorrogat, però el que teníem no podia prorrogar-se, segons em comenta Gemma. Per això s'ha fet buscant una altra empresa. Si s'haverà prorrogat, ho haurem tingut damunt la taula perquè els funcionaris sempre ens proposen la possibilitat de prorrogar o no prorrogar. En aquesta ocasió, com teníem l'opció que havíem de buscar sí o sí una altra empresa, hem optat per provar aquesta empresa a veure quin resultat dona. Evidentment, quan tornem a treure el plec de condicions, si està il·luminat, que com demà, com anunciarà la regidora de festes, s'inaugura l'enllumenat, si ens agrada i les percepcions són bones i agrada tot el món, aquest tipus d'enllumenat perteneix a una categoria d'il·luminació distinta a la que es feia abans. No entra en si és millor o és pitjor. I si ens agrada, possiblement tots els que es presenten podran concurrir en aquesta categoria o en aquest rengló d'aquest tipus d'il·luminació per a les festes de Nadal. Gràcies. Té la paraula la portaveu de Compromís Esquerra Unida, Luz Montllor. Gràcies. Bé, nosaltres anem a estem-nos perquè nosaltres no estem d'acord amb els contractes privades. A nosaltres ens agradaria que els serveis esportius estigueren municipalitzats. I anem a estem-nos també perquè han pensat, dins d'aquesta pròrroga, han pensat vostès ampliar més classes, perquè sabem que n'hi ha moltíssima demanda i que n'hi ha moltes col·les esperant a poder entrar a serveis esportius. Per tant, ens agradaria que ens contestaren això, però anem a estem-nos. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Lusa. Estudiarem el que tu dius de la possibilitat de contemplar noves places per donar millors servicis, cerdes, que en castellà, afortunadament, l'esport pareix que n'hi ha molta pràctica, hi ha molta adepció al deport i, evidentment, crearà necessitat constantment de mitjos, d'instal·lacions i tot això. Ho tindrem en compte i ho considerarem, aquesta possibilitat. Gràcies, Lusa. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista, Maite Gimeno. Molt bona nit. Nosaltres, en aquest punt, anem a votar a favor. Perquè, com tots sabeu, enguany ha sigut de pandèmia, un any on no s'han pogut fer moltes coses, però crec que era un contracte de 4 anys més 2. Aquesta empresa ha estat a l'altura de les circumstàncies durant aquests 4 anys, més l'any de pròloga, fent el seu treball. És de veres que hi ha moltes coses per a millorar, hi ha moltes coses que es poden ampliar, perquè conforme estem bé, cada any hi ha més esportistes, hi ha més gent, més clubs, hi ha més gent que aposta per el deport, però això crec que no es pot fer un contracte a presses i carreres, hi ha que fer un contracte que es tinga que estudiar molt bé i, per supost, crec que durant aquest any es pot fer aquesta contratació ben feta i fer una pròloga més, així que votarem a favor. Gràcies, Maite. Té la paraula la portaveu del grup Ciutadans, Gemma Sánchez. Nosotros también vamos a votar a favor de la propuesta. Como bien ha dicho el concejal de deportes, pues esta empresa ha estado trabajando bien durante estos años. El contrato tiene la posibilidad de la prórroga de un año más un año que ya prorrogamos anteriormente, más este que vamos a prorrogar, y de cara al próximo año, cuando se empiece a estudiar y a trabajar en los posibles formas de contratación de los nuevos servicios deportivos, ya se decidirá, pero sí que en este caso vamos a apoyar la prórroga de un año más. Gràcies, Gemma. Anem a passar a votar vots a favor de... Perdó. Vots en contra d'aquest punt.
Abstencions? I vots a favor? Moltes gràcies. Passem al punt 4, que parla de reconeixement extrajudicial de crèdits si procedeix. Expedient 6.360 del 2020. Amparo, llegeix el dictamen, per favor. Sí, sí. Dictamen de la Comissió de Règimen Interno de fecha 19 de novembre de 2020, en el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, reconocer al amparo de lo dispuesto en el artículo 50 del Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales las obligaciones correspondientes a ejercicios cerrados contenidos en la relación contable número 2020-3F, por importe de 3.718,46 euros. Segundo, aplicar con cargo al presupuesto del ejercicio 2020 el crédito de 3.718,46 con cargo a las partidas correspondientes. Y tercero, remitir al área económica para su toma de razón en contabilidad junto con los documentos correspondientes. Gracias, Amparo. Gemma, lees el dictamen, por favor. Por favor, lo explicas detalladamente. Sí, bueno, estos son unas cuantas facturas, concretamente del mismo proveedor, que ascienden a unos 3.000 euros, que corresponden a servicios que se han prestado en el 2019, que las fechas de las facturas que ha registrado el proveedor son del 2019, pero no las ha registrado ahora recientemente en este año, concretamente en este mes. Entonces, efectivamente, como se trata de servicios que se han realizado, se han prestado, están fiscalizados tanto por los técnicos correspondientes como por el interventor, la única forma de poder pagar estas facturas, al ser del año anterior, tiene que ser a través del Pleno, con la aprobación del Pleno. Gracias. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Magda Berenguer. No tinc res a dir. Gràcies. Vale. Gràcies. Té la paraula la portaveu del Compromís, Esquerra Unida, Lusa Montllor. No tenim res a dir. Anem a votar a favor. Gràcies. Vale. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista, Magda Jimeno. No tinc res que dir, sol és dir que les persones, vull dir, les empreses que han fet la faena tenen que cobrar-ho i com estan tots els informes favorables i són factures que es van quedar ahir perquè no ho havien presentat a temps, doncs es té que pagar perquè la faena està feta. Moltíssimes gràcies. Anem a passar a votar d'este punt. Vots en contra d'este punt? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al punt número 5, que és informació que no s'ha de votar, és només donar compte d'informació. Informació al plenari del període mig de pagos del tercer trimestre del 2020. Execució pressupostària del tercer trimestre del 2020 i informe de morositat del tercer trimestre del 2020. També cost de les servicis del 2019 i l'esforç fiscal del 2018. Expedient 6.867 del 2020. Amparo, llegeix el dictamen, per favor. El dictamen aprova que vinga el punt al pleno i entonces passa directament a la ponència del teniente d'alcalde responsable. Vale. Gemma, ¿lo explicas, por favor? Gemma, tienes que darle al micro. Dale al micro, Gemma. Ya. Sí, ¿verdad? Vale, vale. Vale, esto es la información trimestral que llevamos pasando en los distintos plenos anteriores. En este caso se trata de la información del tercer
trimestre de este año, del 2020. Esta información es la que se remite al Ministerio de Hacienda y por un lado tenemos el periodo medio de pago del tercer trimestre, que tiene una media de 32 días en el pago de las facturas, es decir, lo que tarda el ayuntamiento en pagar a los proveedores de media. El total de pagos realizados a los proveedores en este tercer trimestre asciende a un total de 1.420.000 euros. Luego tenemos el informe de morosidad del tercer trimestre. En este caso no se incumple la morosidad por parte del ayuntamiento y damos cumplimiento a la ley, a lo que establece la ley de morosidad en el pago de facturas a proveedores. Por tercero está la información respecto a la ejecución presupuestaria del tercer trimestre. Había una previsión inicial de ingresos de 8.883.000 euros y los ingresos reconocidos hasta el 30 de septiembre de 2020 ascienden a 7.191.000 euros. Luego está la previsión inicial que había de gastos por 8.883.000 euros y los gastos reconocidos hasta el 30 de septiembre del 2020 ascienden a 7.351.000 euros. El remanente de tesorería hasta el 30 de septiembre de este año asciende a 7.926.000 euros. Luego tenemos los costes de los servicios del 2009, que esta es una información que se presenta una vez al año. En este caso, esta información se presenta siempre en el tercer trimestre del año siguiente. En este caso, hace referencia a los costes de los servicios del 19. Y aquí lo que se desglosa es por distintas áreas y departamentos de los servicios que el ayuntamiento presta, el coste de cada uno de ellos y bueno, al ser algo extenso el detalle de esta información, como lo tenéis en el expediente, todo el detalle, pues quien quiera tener más información al respecto puede entrar y consultar el expediente y ver el coste de cada uno de los servicios que ha tenido el ayuntamiento con respecto al 2019. Y por último, lo que se presenta además en este tercer trimestre es el esfuerzo fiscal, pero del 2018. En este caso aquí se da cuenta al Ministerio siempre con un año de retraso. En este caso lo que informamos es lo que el Ayuntamiento ha recaudado en este año, en este caso en el 18, en concepto únicamente de lo que son los impuestos directos, como puede ser el IBI, las actividades económicas y el de vehículos. En este caso, en el 2018, el total recaudado por estos tres conceptos de impuestos ascendió a un total de 4.032.000 euros. Y además, el tipo de gravamen aplicado en el 2018, tanto para el IBI urbano, que fue del 0,84%, y el rústico del 0,3%. Todo esto referente al 18 que se informa ahora en el tercer trimestre. Y nada más. Moltíssimes gràcies, Gemma. Com es tracta d'un punt d'informació, donar informació no s'ha de votar i era simplement informar al plenari d'aquestes qüestions. Passem a la secció de control i fiscalització de les òrganos de govern. S'adona coneixement dels acords de la Junta de Govern. Des de la Junta de Govern local de fecha 23 de setembre del 2020 a la Junta de Govern local de fecha 11 de novembre del 2020. S'adona coneixement de resolucions de l'alcaldia i tenències d'alcaldia. Se comença per donar compte de les resolucions de l'alcaldia presidència comprengudes entre el número 189 de fecha 25 de setembre del 2020
i la número 242 de fecha 10 de novembre del 2020. S'adona compte de les resolucions de la tinent d'alcalde número 1 comprengudes des de la número 494 de fecha 25 del 9 del 2020 a la número 623 de fecha 10 de novembre del 2020. S'adona compte de les resolucions de la tinent d'alcalde número 2 comprengudes des de la número 33 de fecha 2 del 10 del 2020 a la número 38 de fecha 18 del 11 del 2020. S'adona compte de les resolucions de la tinent d'alcalde número 3 comprengudes des de la número 316 de fecha 2 d'octubre del 2020 a la número 335 de fecha 18 de l'11 del 2020. I s'adona compte de les resolucions de la tinent d'alcalde número 4 comprengudes des de la número 410 de fecha 25 del 9 del 2020 a la número 551 de fecha 10 de l'11 del 2020. Passem a la secció de mocions, que n'hi ha unes quantes. Amparo, per favor. A veure, me'n consten tres, ¿vale? Consten registrades tres mocions. En orden de presentació, la primera que li correspon el tractament és la que presenta l'USA en fecha 23 de l'11 del 2020. Moció per a la retirada de plaques que contenen simbologia franquista a les façanes d'habitatges de protecció oficial a Castalla. A veure, perdoneu-me un moment. Com no han sigut dictaminades, devem de votar la inclusió en l'ordre del dia i la declaració d'urgència de la moció. Magda, què vols dir? No sentim, Magda. Sí, ens sentiu ara? Sí, jo te volia dir, a veure, no tinc res en contra de votar aquest tema, però volia comentar-te a la senyora secretària, Amparo, que a mi em va passar l'any passat en una moció que vaig fer quan estava de secretari Jordi, que vaig fer una moció per instar a l'Ajuntament de Castalla, al govern, que una proposta per a la neteja del poble dels baldeos i tal. La vaig presentar com a moció i Jordi em va dir que totes aquelles mocions que foren presentades en l'Ajuntament de Castalla que estaven al mateix Ajuntament no eren considerades com a moció, que tenia que presentar-ho com a prec. Que la moció era quan tenia que estar a organismes superiors, com era la Generalitat, el Govern Central i demés, però que quan era passiva a una actuació concreta de l'Ajuntament de Castalla no es podia considerar com a moció, no ho sé. Era més que res perquè m'ho aclariré. Perquè en l'article 97 del ROF posa algo, però no està clar. Entonces, com a mi va passar en una moció que vaig fer i em va tocar presentar-la com a prec, sense poder-la votar ni ningú ni apoyar res, per això ho dic, gràcies. A veure, jo no he valorat esta com a prec perquè crec que té que en el seu espíritu té relació en la llei de memòria històrica. I entonces considere que a lo millor el que l'ha proposat pues, vol fer una valoració sobre aquesta llei. No és el criteri que segueix de no admitir com a mocions són actuacions concretes que depenen de la competència de cada conselleria o de cada tenència d'alcaldia o de l'alcaldia. Vostè no pot fer una moció dient-li a l'alcalde pues, que baldege. Això és un prec, perquè és, vostè està dient-li com té que exercir les seues competències. Entonces, és una sugerència, per així a dir-ho. Però això no és sobre una competència de l'alcalde. L'alcalde o un concejal no té competència per dir si qüestions que tenen simbologia d'altres règims o de simbologia política en definitiva no està en la seva competència llevar-ho o no llevar-ho. Entonces, per això s'ha acceptat com una moció perquè és al final una valoració de la llei de memòria històrica que s'ha considerat que una companyera presenta i que tots els partits poden manifestar la seva opinió al respecte.
Entonces, yo considero que sí que deu de tindre el tratamiento de moción porque no es una sugerencia al alcalde sobre cómo tiene que ejercer las seues competencias. Al final es una valoración política, porque así al final todas las valoraciones son políticas, de la presencia en los carrers del municipi de elements commemoratius d'altres règims polítics o d'altres moments polítics. Gràcies, Amparo. Toca ara donar lectura a la moció, no és així, no? Sí, per part de la que la presenta, que en aquest cas és l'USA. L'USA, llitges, per favor, la moció? Sí. Hi ha que votar, Amparo, la inclusió en l'ordre del dia o no? Sí, perdoneu, sí, sí, que m'ha perdut en el lío este. Primer tenim que votar la inclusió en l'ordre del dia per urgència. Val. Bé, anem a votar. Vots a favor d'incloure aquesta moció en l'ordre del dia? Imagina, s'aprova per unanimitat. Vale. Vale, ja dona lloc a la lectura, l'USA. Vale. La Llei 52-2007, de 26 de desembre, per la que reconeix i amplien drets i s'estableixen mesures en favor de qui va patir persecució o violència durant la Guerra Civil i la dictadura, més coneguda com a Llei de la Memòria Històrica, el seu article 15 contempla les administracions públiques en l'exercici de les seues competències prendran les mesures oportunes per a retirar escuts, insígnies, plaques i altres objectes o mencions commemoratives d'exaltació personal o col·lectiva de la revolta militar de la Guerra Civil i de la repressió de la dictadura. A Castalla, com a molts altres llocs de l'estat espanyol, encara s'observen aquests tipus de símbols. Prova d'això és el gran nombre d'habitatges del nostre municipi que ho conserven. Després de 41 anys de la mort del dictador, la placa falangista de l'Institut Nacional de la Vivienda. Aquestes plaques van a ser col·locades durant la dictadura als habitatges que van ser construïts a l'empara de la protecció oficial i estan representades gràficament a la llegenda oficial que les acredita com a vivenda de protecció oficial. Però amb l'escut, amb el jou i les fletxes i la bandera de la falange. El grup municipal Compromís per Castalla i Esquerra Unida manifesta estar totalment en desacord amb la presència de símbols franquistes de qualsevol naturalesa al nostre municipi i en compliment de la norma abans referida a la finalitat de promoure la convivència democràtica i per la potestat que el propi Ajuntament té hauria de procedir a retirar de manera immediata del terme municipal tot allò que faci referència a la dictadura franquista en qualsevol de les seues manifestacions. D'altra banda, entenem que la retirada de les plaques podria deslluir d'alguna manera les façanes o patis dels referits habitatges. En aquest sentit, serà convenient que des de l'Ajuntament es prenguin les mesures necessàries per pal·liar estèticament aquests problemes que pogueren ocasionar-se. D'acord amb tot l'exposat, sol·licitem que et someta a la consideració del ple l'aprovació dels següents acords. L'Ajuntament de Castalla es compromet a comunicar a les comunitats de propietaris i propietàries la determinació de la llei per a la retirada de les plaques falangistes que existeixen a la seva façana en el termini més breu possible a partir de l'aprovació de la present moció. Per a les actuacions referides en el punt primer de la moció, l'Ajuntament prendrà les mesures necessàries per pal·liar estèticament els problemes que la retirada dels esmentats símbols pogueren ocasionar. Tot allò de forma totalment gratuïta per a les comunitats de veïns i veïnes. L'Ajuntament de Castalla comunicarà els presents acords a la Direcció General de Qualitat Democràtica, Responsabilitat Social i Foment de l'Autogovern, a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i a la Xarxa de Municipis per la recuperació de la memòria històrica. Moltíssimes gràcies. Té la paraula Magda Berenguer al respecte d'esta moció. Sí, bé, jo només dir que, a veure, crec que n'hi ha coses més importants en aquests moments, però no anem a oposar-nos a què es deuen aquestes plaques. Creiem que en castellà ja queda molt poquet de tot això, però que, vamos, no anem a oposar-nos, l'USA. Gràcies. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista, Maite Gimeno.
Bona nit. A veure, des del Partit Socialista nosaltres tampoc anem a oposar-nos, però sí que comentar que en el punt 2 estem clavant-nos en propietats privades. Entonces, com estem clavant-nos en propietats privades, a l'hora de fer aquest ús, d'utilitzar les mitjos adequats en pal·liar les possibles destrossos que puguen haver, ens podem clavar en un compromís. Entonces, sí que m'agradaria, a lo millor, que estudiarem un poquitiu el segon punt, perquè jo estic a favor de que es lleven aquestes plaques, perquè també comprenen que estan desfasats, igual que si estigueren en la via pública, em pareixeria perfecte també. En la via pública no veig ningú inconvenient si hi ha desperfectes, però ficamos en una entitat privada perquè són vivendes privades, ens podem clavar en... Según la ley, clavamos una propiedad privada y el ayuntamiento no tenemos por qué clavamos. Creo que deberíamos estudiar el segundo punto a ver qué hacemos. Gracias, Maite. Té la palabra la portaveu del Grupo Ciudadanos, Gemma Sánchez. Bueno, en nuestro caso también apoyamos esta moción y como ha comentado, ahora... la portavoz del Grupo Socialista, evidentemente, al formar parte del equipo de gobierno, sí que hay que estudiar un poco la redacción o dejar constancia aquí o dejar claro aquí a la hora de comunicar a estos propietarios de comunidades de vecinos de edificios totalmente privados esos desperfectos que se puedan ocasionar del retiro de estas simbologías, ¿quién debe hacerse cargo? Ya que en este caso sería complicado que al ayuntamiento le correspondiera meterse en arreglar edificios o fachadas o cualquier desperfecto de alguien privado. Entonces, no sé si podríamos redactar esa parte o dejar claro constancia aquí en lo que al final vamos a votar. Gracias, Gemma. Lusa. A ver, si es que si aniguereu y hubiesguereu que está en les carrers de Gabriel Miró o la senyeta l'Abuelet, això sí que els falangistes estan aguantant en quatre tornillos. Vull dir, no sé què han d'estudiar de desperfectes en la façana, que vale, però és que és acords, que correcte, però és acords el que estan dient és que l'Ajuntament prenga les mesures necessàries per a pal·liar estrictament, que parlen amb els propietaris, que vegin que de quina manera es pot arreglar això perquè no estiga. Vull dir, no crec que s'hagi de trencar la façana sencera per llevar un símbol falangista. De tota manera, vull agrair-vos, de veritat, moltíssimes gràcies per aprovar per unanimitat aquesta moció, perquè considerem que és molt important. Gràcies. En realitat, jo el que vull era apuntar que més que les escassos desperfectes és que això pertany a la fachada d'unes vivendes. En el seu moment les instal·laria qui en aquell moment ho va instal·lar. Ara formen part, diguem, de la propietat de la fachada d'una comunitat de vivendes o d'un grup de vivendes i, per tant, les propietaris són les que tenen que estar conformes en si això es lleva o no es lleva. Són ells, forma part de la seva propietat. Si ells estan d'acord, bé, doncs que ho lleven. Però sí que és de veres que si hi ha que restaurar alguna cosa o hi ha que fer aquesta llevança d'aixòs símbols, jo em penso que això ho han de fer els mateixos propietaris que han de donar el vistiplau. Nosaltres estem a favor que es lleven l'equip de govern, però en aquestes condicions. Per tant, si podem redactar aquest segon punt de la moció que es poguera dir que s'emplaça a comunicar als propietaris on hi hagi aquesta tipologia de símbols a que dir-los o a demanar-los per favor si ho poden llevar, crec que aplegaríem a ajustar la moció perquè sigui aprovat per unanimitat per tots, que ho veiem amb bons ulls, però en aquestes restriccions. Molt bé. Què fem, Lusa? Entonces... És que no ho comprem, perquè és que, Borat, perdonem, en el primer punt posa
l'Ajuntament es compromet a comunicar a aquestes comunitats de propietaris la determinació de la llei, o sigui, la llei de memòria històrica, està diu que té que anar fora. Bueno, és que no es tracta de que... Vull, nosaltres... Perdonen, sí, un moment. Sí. La llei de memòria històrica, la llei, no, no és propietaris de les façanes. La llei diu que està, té que anar fora. Vull dir, el que se les pot és fer molt bonico, de dir, bueno, pues l'Ajuntament ajudarà i si n'hi ha algun desperfecte s'ajudarà en el que siga, es llevarà... Vull dir, és que sí, que molt bé, i si vol mos entenem de com s'ha fet en altres pobles. Si vol. Per exemple, sí. Exemple, però bueno, no ha hagut en cada poble del voltant ha hagut cada problema, però així ens enterarem a veure com s'ha de fer. Vinga. Bueno, en tot cas, el que podem fer és consultar a servicis tècnics perquè nosaltres volem fer les coses ben fetes, comunicar-ho a aquests habitants d'aquestes vivendes on estàs tu, aquests símbols, per supost que ho podem comunicar, però hauríem de fer-ho ben fet perquè no hi hagi res, no hi ha que oblidar que aquesta feina de pujar per una escala i llevar aquests símbols pareix que és fàcil, tots ho han fet en les nostres cases, però quan tens que operar en unes vivendes on tu no eres propietari d'allò, doncs comporta uns riscos que hi ha que avaluar, hi ha que tindre-los en compte. Entonces, si agarrarem i ens comprometerem a la comunicació i que veï que faci el que vulga, és una forma. Altra és que ho deixem damunt la taula i que parlem amb les tècnics de dir, a veure, l'Ajuntament pot, té potestat per fer això, ho pot fer, no ho pot fer, i segons el que ells ens diguen, prendre la decisió en el pròxim plenari d'aprovar-ho en la integritat com ho presenteu vosaltres. O esmentar el segon apartat, perquè d'alguna manera és temps que els empleats de l'Ajuntament tenen que emplear ahir. Per tant, és gastar diners públics en això, en algo privat. Aquesta és la dificultat que li veiem. Maite, crec que volies dir algo. A veure, pràcticament ho has dit tu i el que ha dit la Lusa. És de veres que és memòria històrica que està desfasallà de que aquests cartells existisquen, siguen en vivendes privades o siguen en puestos públics, però sí que hi ha que entendre que estem clavant-nos en vivendes privades i nosaltres el que tu has dit, de donar a conèixer i complir aquesta memòria històrica dient-li a cada propietari que deuen de llevar aquests símbols. Però vull dir-te, nosaltres hem que posar personal de l'Ajuntament en vivendes públiques i el primer que ens hem de dir si això correspon dins de les seues competències. Entonces, la veritat és que no volem clavar-nos en ningú lío de que després diguem que sí i no es puguen llevar perquè no hi hagi gent dins de l'Ajuntament que tingui les competències per poder llevar això, per a complir aquesta memòria històrica. Que a favor estem, soc la primera, però estudiem-ho a veure com ho podem fer i de quina manera per fer-ho. De la millor manera i que no siga... Que no siga res complicat, per favor, és l'únic. Bueno, pues entonces sería esmentar el segon punt en el qual es incorporara també l'estudi tècnic de les tècnics de l'Ajuntament, a veure de quina manera podria fer-se això bé i es donara per tancat ja la llei de memòria històrica, almenys en castellà. Gemma? I esmentar el segon punt. Vale. Gemma? Sí, bueno, también otra opción sería que se aprobara el primer y tercer punto de la moción y que se pudiera sacar adelante sin tener que esperar o dejar encima de la mesa la moción para el próximo pleno. O simplemente lo que ha comentado ahora Lusa de rectificar el segundo punto añadiendo eso, pero que no tenga que volver otra vez a pleno la moción o la propuesta. Claro, molt bé, sí. Seria esmentar el segon punt, molt bé, Gemma, moltes gràcies. Doncs per les actuacions referides al primer punt de la moció, l'Ajuntament prendrà les mesures incorporant els tècnics de l'Ajuntament per a pal·liar estèticament els problemes que puguen aportar la retirada d'aquests signes o d'aquests símbols.
Bueno, entonces, què fem? La deixem damunt la taula o esmentem un punt? Està dient, però... Puc parlar jo? Amparo, ho podem fer així? Sí, podeu o aprovar per unanimitat el punt 1 i 3 de la moció o enmendar el punt 2. El que passa és que el punt 2, a col·lació de lo que dia, de lo que antes comentava Magda, realment sí que és un ruego, perquè està donant-li unes instruccions concretes al govern, que el govern, al govern municipal, que este pot fer o no. El punt 2 és l'únic de la moció que podria tindre la consideració de ruego. L'altre és una valoració política de la realitat dels vostres carrers en relació a la llei de memòria històrica. Podeu fer-ho tot? Sou el govern? Entonces, sou el pleno. Entonces, si veu que n'hi ha, que pa que Iscavani no torne enmendant el punt 2, fent-lo dependre dels informes tècnics a favor, pues, és una possibilitat. Digues, digues. Pues podríem portar a votació la moció en el punt 1 i 3 i després en l'apartat de les pregs jo mateixa faré el preg, vale? Canviant-vos. Entonces, lo que anem a fer és enmendar la moció eliminant el punt 2. Estem d'acord? És així, l'USA, que és la que proposa. Retirant el punt 2 i votem... Vale, entonces, votos a favor de la enmienda, de modificar això. Tots, per unanimitat. Vale, i ara el que fem és votar la moció enmendada, sense el punt 2, com si el 2 no està bé. Vale? Vinga, entonces... Votem? Sí. Vots a favor de la enmienda, o sea, de la moció esmendada. Eso es. També unanimitat. Unanimitat. Vale, gràcies. Val? Sí, senyor. Val, queda aprovada aquesta moció en aquestes condicions. Gràcies. Vale. Passem a la següent. Sí, mira, la següent que es registra la presenta el Grup Popular para instar al gobierno a modificar la ley orgánica de modificación de la LOE para aumentar la calidad de nuestro sistema educativo y garantizar los derechos fundamentales de los españoles recogidos en la Constitución. La ponente té que ser Magda, perquè és la que la firma, la que la subscriu com a portaveu. Gràcies. Vale. Té la paraula Magda Berenguer. Sí, vale. El Grup Municipal Popular en el Ayuntamiento de Castalla, conforme a lo previsto en el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales de Castalla, desea elevar al Pleno Municipal la siguiente propuesta de acuerdo-moción. Exposición de motivos. La nueva ley educativa, la Ley Orgánica de Modificación de la Ley Orgánica de Educación, LOMLOE, o Ley CELA, ha sido tramitada por el Gobierno de España de espaldas a la comunidad educativa en particular y a la sociedad española en general. Inició su trámite parlamentario en pleno estado de alarma y el Gobierno ha utilizado la situación de pandemia para acelerar los plazos parlamentarios y hurtar el debate que una ley de estas características exige. El proyecto de ley no ha sido informado por el Consejo de Estado ni por el Consejo Escolar del Estado. Se ha rechazado la solicitud del Grupo Popular para que expertos y representantes de la comunidad educativa, profesores, padres, alumnos, etcétera, informaran y asesoraran a la Comisión de Educación y FP del Congreso, un hecho sin precedentes en el debate de otras leyes educativas. La votación de todas las enmiendas al articulado y el debate público en la Comisión de Educación y Formación Profesional del Congreso se ha desarrollado en una única sesión. Los diferentes grupos parlamentarios han tenido que debatir y votar en una única sesión de más de 1.000 enmiendas. Además de esta falta de diálogo, consenso y transparencia, la ley CELA representa la imposición de un modelo caduco, anticuado y superado, el de la LOE de Zapatero, que condujo a nuestro país a tasas de abandono educativo temprano cercanas al 30%.
la LOMLOE, representa un regreso a los principios de la LOCSE tan nefastos para el conjunto del sistema educativo. La LOMLOE, tanto en su redacción original como a través de las enmiendas presentadas por PSOE y Podemos en convivencia con los partidos separatistas, supone la ruptura del pacto constitucional en materia educativa. Suprime las libertades educativas consagradas en el artículo 27 de la Constitución española y con ello impide a las familias españolas en general y a las de Castilla en particular elegir la educación y el centro educativo que quieren para sus hijos, cercenando la libertad de elección del centro y del modelo educativo en nuestro municipio. En adelante, todas las familias se verían privadas de la libertad de elección que ustedes sí han disfrutado y siguen disfrutando sin que les vaya tan mal. Nos preguntamos si desde el Grupo Municipal de Ciudadanos también se van a abstener en esta ocasión o por el contrario van a posicionarse junto al Partido Popular a favor de la libertad de elección de centro educativo en Castalla. Ignora las competencias exclusivas del Estado establecidas en el artículo 149 de la Constitución, de regulación de las normas básicas del desarrollo del derecho a la educación y la libertad de enseñanza, además de en la obtención, expedición y homologación de títulos. 3. Elimina la condición del castellano como lengua oficial del Estado y como lengua vehicular en la enseñanza, en el marco de un bilingüismo o trilingüismo integrador, por las espurias necesidades de los votos de los independentistas. 4. Silencia el ahorro que el sistema de concierto educativo supone para las arcas públicas. 5. Minimiza la cultura del esfuerzo, lanzando un peligroso mensaje a nuestros jóvenes de conformismo y de renuncia a la excelencia. 6. Ridiculiza la participación de la comunidad educativa desde su propia confección. Nunca ha existido una ley educativa con tan poca participación de los sectores afectados y con tan poca aceptación. Es una ley sectaria que nace muerta por falta de participación y por ende de consenso. 7. Discrimina a las personas con necesidades especiales, privándoles de los centros de educación especiales tan necesarios y que tanto han hecho por su integración en nuestra sociedad. Desde el Partido Popular consideramos la LOMLOE un ataque frontal a nuestra democracia y un freno para que nuestro sistema educativo alcance los niveles de calidad, equidad y libertad propios de los sistemas educativos más modernos e innovadores, aquellos que han permitido avanzar hacia niveles muy importantes de conocimientos y competencias. Por ello, el Grupo Municipal Popular en el Ayuntamiento de Castalla presenta lo siguiente, propuesta de acuerdo. 1. Instar al Gobierno de España a volver al pacto constitucional en materia educativa y a respetar la doctrina constitucional en sus diferentes sentencias que garantizan el derecho de las familias a elegir el modelo educativo y el centro donde escolarizar a sus hijos, así como la presencia en el sistema educativo de los centros de enseñanza diferenciada como una opción pedagógica más a las familias a las que las familias tienen derecho a acceder en condiciones de igualdad. 2. Respetar y cumplir el artículo 27.3 de la Constitución, que obliga a los poderes públicos a garantizar el derecho que asista a los padres para que sus hijos reciban la formación religiosa y moral que esté de acuerdo con sus propias convicciones. 3. Adoptar las medidas oportunas para que la enseñanza de la lengua castellana y las lenguas cooficiales no sean fuente de discriminación en el ejercicio del derecho a la educación. 4. Extender la gratuidad en las etapas post obligatorias, bachillerato y formación profesional, y configurar la etapa de educación infantil de 0 a 3 años como una etapa voluntaria y gratuita, garantizando que ningún alumno quede sin escolarizar por razones socioeconómicas. 5. Garantizar la existencia y gratuidad de los centros educativos de la educación especial, tanto en la red pública como privada concertada, como elementos importantes de un modelo educativo especializado y plural que permita elegir a las familias la opción más adecuada a sus intereses y necesidades. 6. Incorporar las medidas de calidad y excelencia referentes a los países de nuestro entorno, con el fin de superar los niveles de conocimientos y competencias exigibles a los sistemas educativos, que en el marco europeo, evaluación transparente y rendición de cuentas, autonomía de los centros, refuerzo de la función directiva, etc. 7. Respetar los cuerpos nacionales del profesorado. En este marco, aprobar un sistema de selección, formación y carrera profesional para los docentes que permita situar en el epicentro de la mejora de la calidad de nuestro sistema educativo. 8. Implantar aquellas medidas que incrementen la cohesión y vertebración del sistema educativo y garanticen la igualdad de oportunidades. Creación de un fondo de cohesión territorial que permita una financiación adecuada en las comunidades autónomas y permita actuaciones preferentes en aquellas zonas geográficas o centros educativos que precisen medidas de calidad específicas.
refuerzo de la alta inspección educativa para asegurar que el derecho a la educación sea ejercido en igualdad de oportunidades en toda España y que, las enseñanzas se impartan con observancia de lo dispuesto por la Constitución española. Implantar una prueba general de bachillerato, única en toda España, conducente a título con el fin de garantizar unos niveles básicos de calidad en todo el sistema y asegurar la igualdad de oportunidades en el acceso a la universidad. Implantar un plan de evaluación general del sistema educativo de periodicidad trienal que permita al Estado disponer de un diagnóstico certero del sistema y adoptar las decisiones adecuadas para la mejora continua del mismo. Diseñar un currículo común en toda España que representa el 65% de las enseñanzas comunes, en sus propios términos en aquellas comunidades autónomas sin lengua cooficial y el 55% en aquellas que tengan lengua cooficial. 9. Avanzar hacia la modernización y transformación del sistema educativo. En este sentido, desarrollar un plan integral para la modernización y transformación digital del sistema educativo avanzado hacia el pleno dominio por parte de todos los alumnos de las competencias digitales. Incorporar la obligatoriedad en el sistema educativo español del aprendizaje de una segunda lengua extranjera. Reforzar y modernizar la formación profesional dual, adecuándola a las exigencias de nuestro modelo productivo. Incorporar a la legislación básica de un plan de emergencia educativa para situaciones de catástrofes, crisis sanitarias o contaminaciones graves. 10. Apoyar el recurso de inconstitucionalidad anunciado por el Partido Popular contra la LOMLOE para garantizar que no se vulneren derechos recogidos en nuestra Carta Magna como la libertad de elección o el derecho a recibir educación en castellano, lengua oficial de España según marca el artículo 3 de la Constitución. 11. Dar traslado de este acuerdo al presidente del Gobierno y a la ministra de Educación y Formación Profesional, así como a los portavoces de los grupos políticos con representación en el Congreso de los Diputados. Esta es la moción que presente. Sí que me agradaría hacer un poco referencia, sin decir un momento, porque vais a presentar una moción parecida. Pero un momento, Magda, nos ha olvidado votar la inclusión en el orden del día de esta moción. Tenéis que votar a eso y después dios lo que volvíes. Vale. Vale, vamos a votar la inclusión de la moción en el orden del día. ¿Vos a favor de incluir la moción en el orden del día? Se aprueba por unanimidad. Vale, digues. Sí, gracias. Volia dir que en el ple del 3 de desembre del 2019 van presentar des del nostre grup també una moció pareguda a esta, també per la llibertat educativa. En esta ocasió no mos se va respaldar per ninguno dels membres del pleno, però sí que m'agradaria fer un poc referència perquè Rubén va dir en aquella ocasió que esta llei, la LOMLOE, era un borrador que encara no s'havia negociat, que esperava que es duguera debat en les plataformes educatives, pares, mares, que anava a ser consensuat i demés. Entonces, per dir-li que realment pensa que ha sigut assina, perquè la veritat és que no ha sigut assina. No s'ha consensuat de ningú. Entonces, també dir-li a Saúl, que tampoc mos vau respaldar en l'altra ocasió, i que pensen també un poquet que així en castellà tenim el col·legi Maria Assumpta. I entonces, no sé, si no mos apoyeu en això, les pares esteu donant-li un missatge a les pares que, no teniu clar. Només era dir això, d'acord? Gràcies. Moltes gràcies, Magda. Té la paraula Luisa Montllor. Moltes gràcies, senyor Berenguer. Vaig a dir-li una cosa. Llengua vehicular que tenim separatistes, independentistes, això les molesta a vostès perquè parlem el valencià, parlen el basc o parlen el gallego o el català. Perquè per la seua, perquè vostè sàpia, el 60% de les escoles de Madrid, el 60% de les escoles de Madrid, la llengua vehicular que tant li preocupa al PP és l'anglès. I ahir vostès no han dit res. S'ha quedat vostè curta, s'ha quedat vostè només en l'article 3. Però de la Constitució, però el 3.1 diu el castellà i totes les llengües cooficials de l'Estat seran totes i tindran el rango, si vol que li diga, de llengua oficial en la comunitat on es parlen. Per tant, no estem fent-li res roïna a ningú. Després, això que diuen vostès que el castellà està en perill, mire, vaig a dir-los una cosa. Els espanyols només som el
1% del món mundial que parlem el castellà. Saps quanta gent parla el castellà en el món? 489 milions de persones. És la segona llengua del món darrere del xino mandarín. I si tinguérem així que fer una altra llengua vehicular, no faríem l'anglès, deberíem de fer el xino mandarín, perquè així que s'aprèn, sap? 3. La nova llei d'educació. Els únics que pot causar problemes és els col·legis que segreguen per sexes o els que cobren a la volta de l'Estat i de les famílies en aquesta quota voluntària que es paga com si no passara res, perquè cobren dos voltes per cada xiquet que va. A vostès el que les ha sabut molt mal també és que la religió va deixar de ser avaluable. Les seues notes ja no comptaran per a fer la mitja o per a demanar la beca. L'educació especial, ahir sí que mal ho han fet. L'educació especial no tanca. S'ha llegit vostè la llei en sèrio abans de llegir la moció? La llei el que diu és que el que vol és destinar més diners a les escoles ordinàries per a que puguen oferir aquest servici a les pares que ho sol·liciten i que els centres especials no siguin l'única opció en el que es diu, una cosa que vostès no coneixen, en el que es diu educació inclusiva. Per tant, si m'ha sentit, es donarà compte de que anem a votar-li un no rotundo a esto. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Lusa. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista, Maite Gimeno. Molt bona nit a tots. Bueno, en primer lloc, Magda, i disculpa, m'agradaria potser que em digueres quina part de la modificació de la llei és la que no estàs d'acord. Perquè, segons la moció que has presentat, crec que no t'has llegit el que ha sigut el decret de la nova llei d'educació. Crec que ni t'has molestat a llegir-te-la. Perquè de falsetats, de mentires, d'enredos i d'aplegar a confundir a lo que és a la gent és bestial. Vaig a començar perquè potser hi ha molta gent que no s'ha llegit mai la Constitució i quan jo veig que ja estan difundint-se prou coses sobre la llei CELA, segons es diu per ahir, l'espanyol deixarà de ser una llengua oficial d'Espanya. L'espanyol no existeix. El primer de tot, l'espanyol no és una llengua. En Espanya existeixen quatre llengües, que és el gallego, l'euskera, el castellà i el català valencià. D'acord? La llengua oficial és el castellà. També tenim altres llengües. I també vos tinc que dir que la nova llei d'educació que està en tràmit corregeix tots els aspectes inconstitucionals de que està en vigor i la que es coneix de la llei web. Així que ara, quan tu mos has llegit un poc, mos has llegit la teua moció de lo que és la llei, jo sí que vaig a desglossar-te punt per punt que m'agradaria que escoltares perquè crec que hi ha calumniar i aquestes falsetats que està ja bé. En el que és l'exposició de motius, on posa el tràmit parlamentari en el pleno d'estat d'alarma, el govern va utilitzar la situació de la pandèmia per accelerar les places, el primer de tot vaig a dir que és fals, perquè el procés de participació va ser ampli. Es va produir abans de la pandèmia. I hi ha una prova d'això, que de més de 43.000 aportacions rebudes a través de correus electrònics, en una primera fase de consultes, reunions bilaterals o multilaterals, amb un centenar d'associacions i organitzacions del món educatiu, reunions de la Conferència Sectorial d'Educació, amb les màxims representants educatius de la comunitat autònomes i aportacions de la major part de les comunitats autònomes, dels consells escolars autònomics i de diversos ministeris, així com per part seua el ple del Consell Escolar de l'Estat,
va aprovar per majoria absoluta l'informe d'avantprojecte presentat per la Comissió Permanent. El que ha intentat el Partit Popular en aquesta última fase ha sigut buscar excuses per a pal·liar i atrasar el que és la LOE, perquè la LOMCE continua vigent. La LOE cerca un ampli consens en totes les forces polítiques que no han incluït a ningú. En canvi, la llei educativa vigent, la LOMCE, vos recorde que va ser aprovada en el 2013 amb les vots únicament del Partit Popular. Ni un sol grup polític, que en aquells entonces havien 10 grups polítics diferents, van anunciar públicament el seu rebuig i vosaltres, per majoria absoluta, ho vau aprovar. La moció presentada per el Partit Popular, per vostè, demostra l'alineament de les forces més conservadores i radicals de la dreta de la patronal concertada, que porta mesos mostrant el seu rebuig a una reforma minva d'algunes de les seues privilegis. D'acord? Segons estàs dient-nos en el que suprimís les llibertats educatives i que impedís a les famílies espanyoles en general i sobretot a les de Castella en particular sobre el que és el model educatiu, es diré que el dret de les famílies a triar no està en la qüestió de l'ANLOE, com tu has dit, va estar en la qüestió de la LOE. Els concerts educatius van ser creats per un govern socialista en 1985, te ho recorde. Des d'entonces, la participació de l'escola concertada en l'escolarització de les etapes obligatòries ha permanescut en l'entorn d'un 28% del total, segons mostren les estadístiques del Ministeri d'Educació i de Formació Professional. Va ser la LOMCE la que va introduir el concepte de demanda social en un intent de donar cobertura a les pràctiques de les comunitats valencianes com Madrid i cedir el sòl públic de manera gratuïta i garantir concerts a empreses per a crear col·legis en un àmbit, en un ànim de lucre que ja, a més, impedeix el cobrament de quotes de les famílies. A vegades malgrat ser una pràctica prohibida. Les famílies tenen la total llibertat d'elegir el centre d'on tenen que dur a les seus fills. Això continua i continuarà en la nova llei, perquè les administracions verificaran que els centres educatius sostinguen que tant les concertades com les públics que no hi hagi ninguna discriminació en igualtats per a les xiquets puguen acudir a aquests centres educatius. Després, com tu també dius, ignorar les competències exclusives en l'Estat, que en el que és l'article 149 es diu que quan el PP prepara aquestes mocions per a tota Espanya, no s'adona que en la Comunitat Valenciana estem complint totalment el que es diu en aquest punt. I si teniu algun dubte, deberíeu de preguntar-li a les patronals i a les sindicats de la privada concertada. El govern valencià no descuida en ningú moment l'ensenyança concertada. Els recursos per a l'alumnat estan pràcticament coberts. Dir que el que està fent l'ensenyança de la Comunitat Valenciana està donant els llibres gratuïts, beques a les menjadors. Degut a la situació que han tingut durant aquesta pandèmia del Covid, hem oferit tant a la pública com a la concertada un augment de professorat, ajuda econòmica per a les despeses extraordinàries derivades de la situació actual i material higiènic, sanitari, taules, menjadors, etc. Després, en l'altre punt que tu també estàs dient, que elimina la condició del castellà com a llengua oficial de l'Estat i com a llengua vincular, jo crec que no t'has llegit ni el que són els articles de la Constitució, perquè és fals el que acabes de dir. Disposició addicional, 38a, llengua castellana, llengües cooficials i llengües que gaudisquen de la protecció legal. Les administracions educatives
garantiran el dret de les alumnes i les alumnes a rebre ensenyament en castellà i en les altres llengües cooficials. En els seus respectius territoris, de conformitat a la Constitució espanyola, els estatuts d'autonomia i la normativa aplicable. En finalitzar l'educació bàsica, tots els alumnes i alumnes hauran d'aconseguir el domini ple i equivalent en la llengua castellana i, en el seu cas, en la llengua cooficial corresponent. Les administracions educatives aplicaran els instruments de control, avaluació i millora propis del sistema educatiu i promouran l'acció d'anàlisi per part dels centres de manera que es garantisca que tot l'alumnat aconseguisca la competència en comunicació lingüística en llengua castellana i, en el seu cas, en les llengües cooficials, en el seu gran requerit. Així mateixa, impulsaran l'adopció per part de les centres les mesures necessàries per a compensar les manques que programen existir en qualsevol de les llengües. La LOE no suposarà cap canvi sobre el que ja s'està explicant en la Comunitat Valenciana. Reconeix l'encert del model del plurilingüisme adoptat per el Consell de Ximo Puig i que es basa en la convivència del castellà i del valencià i enterra definitivament la manipulació política de la llengua i del sistema d'educació per part del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Recordem que la nostra llei de plurilingüisme estableix que almenys un 25% de les hores lectives han de ser en castellà, un 25% ha de ser en valencià i entre un 15 i un 25% en l'anglès. A partir d'aquests mínims, cada centre en el seu projecte lingüístic ha completat aquest tant per cent. És a dir, els centres han decidit impartir entre un 25% i un 55% en castellà i entre un 25% i un 55% en valencià, segons la realitat sociolingüística de les nostres comarques. Després, en el punt que també dius que silenciem l'ahorro que el sistema de concierto educativo supone per les arques públiques, dite que l'ensenyament de la concertà no està en ningú perill, perquè vos penseu que el que volem és retallar per omplir les arques en ningú moment. Tots els governs socialistes han respetat i defensat el dret recollit en l'article 27.3, que és el que tu has dit de la Constitució. La nostra política sempre ha sigut consensuada i equilibrada. És més, els concerts educatius, t'ho torno a repetir, van ser creats per governs socialistes en 1985 i des d'entonces la participació de l'escola concertada en l'escolarització de les etapes obligatòries han permanescut entorn al 28% del total, segons estadístiques del Ministeri de l'Educació de l'AFP. El model educatiu que defensem sempre ha sigut defensar i impulsar l'escola pública i mantindre el concert i mantindre els concerts en tots aquells centres que complisquen a les seues obligacions, garantir una escolarització equilibrada d'alumnat en dificultats entre tots els centres sostinguts amb fons públics i garantir la seva gratuïtat a les famílies. Quan governa el Partit Popular, retalla les inversions en educació, la pública com en la concertada. Sempre ha perjudicat el conjunt de les centres sostinguts amb fons públics, però en aquest context de retalles en l'educació ha sigut sempre vosaltres els que no ho heu vist com una inversió. L'únic que sempre heu vist és ha sigut com una obligació i l'educació no és una obligació, és una inversió. Quan el partit del PP va deixar el govern d'Espanya, la inversió per alumne en l'ensenyament de la concertada havia patit una reducció de 1,5% respecte al 13,8% de la pública. Però mentre s'aplicaven aquestes retallades, també als centres concertats es donava privilegis a alguns d'ells, com la cessió del sòl públic de manera gratuïta, a empreses en ànim de lucre, a col·legis concertats i perquè facin col·legis concertats. Això està recollit en la LOMCE i s'ha aplicat en la Comunitat de Madrid i en la Comunitat Valenciana. A l'any 2015, una de les primeres decisions del govern
de Ximo Puig va ser recuperar ese sòl públic, ja que estava tramitant la seva cessió a empreses privades en diferents municipis de la Comunitat Valenciana, com era Calp i la Ciutat de València. En el cas de la Ciutat de València, la cessió del solar en el barri de Patraix a una empresa privada que estava tramitant Maria Català com a consellera d'Educació suposava la no construcció de l'illes de Patraix, que ara es construirà per a l'Ajuntament de València a través del plan edificant. Després, en el punt 6, pobles que discrimina a les persones amb necessitats especials. Bé, doncs dite que això és fals. Crec que no te l'has llegit bé, la llei. En cap cas, la LOE implicarà la dissolució o tancaments dels centres educatius especials. En la disposició addicional quarta ho podem veure amb claritat. Disposició addicional quarta, que vaig a llegir-te-la. Evolució de l'escolarització de l'alumnat amb necessitats educatives especials. Les administracions educatives velaran perquè les decisions de l'escolarització garantisquen la resposta més adequada a les necessitats específiques de cada alumne o alumna, d'acord amb el procediment que recull l'article 74 d'aquesta llei. El govern, en la col·laboració amb les administracions educatives, desenvoluparà un pla perquè en el terme de 10 anys, d'acord amb l'article 24.2e de la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides i en compliment del quart objectiu de desenvolupament sostenible de l'Agència 2030, els centres ordinaris compten amb els recursos necessaris per a poder atendre en les millors condicions a l'alumnat amb discapacitat. Les administracions educatives continuarem prestant el suport necessari en els centres d'educació especial, perquè aquest, a més d'escolaritzar a les alumnes i alumnes que requerisquen una atenció molt especialitzada, exercisquen la funció de centres de referència i suport per als centres ordinaris. El que planteja la LOE és continuar avançant cap a una major dotació de recursos a tots els centres ordinaris, públics i concertats, perquè puguen atendre en millors condicions a l'alumnat a necessitats educatives i especials i al mateix temps reforçar específics d'educació especial per a altra d'atendre l'alumnat que requerisca una atenció molt especialitzada segons també centres de referència i suport per als centres ordinaris. En la Comunitat Valenciana estem destinant cada any més personal i pressupost tant als centres ordinaris com als centres específics d'educació especial. Com s'atrevixen, però de deber estudiar, com vos atreviu a dir que farem desaparèixer els centres específics quan estem construint a través del pla edificant un centre específic nou a Xàtiva, Pla de la Mesquita, un altre Dènia, Raquel Pallà, i un altre Alacant, el Somni. Aquestes noves construccions es duran a terme després de 20 anys de govern del PP que estaven en aquests centres en condicions lamentables. Per cert, el Somni d'Alacant ha estat un any bloquejat per l'Ajuntament d'Alacant perquè amb diverses excuses no volien iniciar l'obra. M'agradaria saber qui està governant en l'Ajuntament d'Alacant. Després, en el punt 7, conforme tu dius així, respecte a complir l'article 27.3 de la Constitució que obliga a les poders públics a garantir el dret d'assistir a les pares i a les seus fills recibisquen una formació religiosa, dir aquest tipus d'afirmacions són un clar insult a la intel·ligència de la ciutadania. Crec que esteu insultant a la ciutadania perquè no podeu estar dient aquestes falsetats. El que és una agressió és a la llibertat de consciència i imposar com la LOMCE que els alumnes no cursen l'assignatura de religió hagin de cursar o no, vulguin o no vulguin una matèria alternativa. El que és un atac a la igualtat d'oportunitats és el que la nota de religió compta en l'expedient acadèmic d'un alumnat en el seu accés a les beques o en l'accés a la universitat. Es pot comprovar que la immensa majoria de les notes de religió en batxillerat són 9 i 10, el que dona avantatge respecte
a les alumnats que no cursen en la nota mitjana del batxillerat que compta per a l'accés a la universitat. En la LOE, les famílies que trien que els seus fills cursen religió ho podran continuar fent exactament igual que fins ara. No s'obligarà a les famílies que no trien el fet que els seus fills no vulguin anar a religió. Podran anar a religió. Hauran de cursar una assignatura alternativa al que no vulga i, per descomptat, s'acabarà amb la desigualtat que suposa que la nota de religió servisca per a discriminar a les alumnes que no cursen. Ja no comptarà per a l'accés a les beques i per a l'accés a la universitat. I en l'article 8, que és on poseu instar al govern d'Espanya el dret de les famílies a elegir un model educatiu i el centre escolar, la nova llei orgànica d'educació garanteix una escola plural, gratuïta i universal. Alguna cosa que forma part de tots els programes que han presentat i posa en marxa sempre el Partit Socialista al llarg de tota la seva història. L'educació d'Espanya va patir en l'anterior govern una profunda reculada. L'educació espanyola va patir reculada, que era que ara hem de compensar. Com que la nostra societat és diversa i democràtica, la nostra escola és plural, gratuïta i universal. Per tant, amb aquesta llei s'intenten corregir tots aquells aspectes que han sigut vulnerats d'igualtat d'oportunitats i substituint-los per aquells que garantisquen l'equitat. La nova llei modifica i modernitza la llei orgànica d'educació, situant l'educació espanyola en el segle XXI. A més, avancem en la línia europea de donar major autonomia curricular i de projectes en propis centres, ja que això permet majors taxes d'èxit. Per tant, la diversitat d'escoles i la seva autonomia, tant com una major participació, tota la comunitat educativa per a prendre decisions que atenguin les característiques concretes de l'alumnat, està garantida i reforçada. S'incrementa la despesa pública educativa fins a un mínim d'un 5% del PIB per a recuperar totes les retallades que va dur a terme el Partit Popular des del 2012 en educació, la qual cosa suposa més recursos per a la inclusió, atenció a l'escola rural, aposta per l'educació de 0 a 13 anys, digitalització, entre altres. I aquesta llei té com a pilar indiscutible garantir una escola inclusiva, gratuïta i universal, perquè no volem que ningú deixi d'estudiar per raó de la seva procedència social i econòmica. Així, doncs, la LOE fa un pas molt important en l'autonomia dels centres educatius. Confia en la professionalitat de les equips docents i directius. Alguna cosa que no succeeix en el que és la LOMCE. I el Partit Popular va establir una llei rígida que imposava tots els projectes propis dels centres, ja que va retallar notablement tant l'autonomia dels centres com la participació de diferents sectors de la Comunitat Valenciana. I ja per acabar, dir-te que, en definitiva, l'ANLOE recull tots els principis que venim aplicant en la Comunitat Valenciana des del 2015. Quan canviem el decret d'admissió de l'alumnat per a garantir que foren les famílies les que triaren centre educatiu i no els centres els que, a través de diferents mesures, com en el punt quart que donava el Consell Escolar de cada centre, triaren les famílies. Portem ja 4 anys aplicant aquesta llei a la població i a tota la Comunitat Valenciana. No entenc com podeu dir ara que anem a destrossar i que anem a dividir el que és les famílies educatives. Sí, jo crec que fins ara els centres educatius fa 4 anys que en un govern socialista de la Comunitat Valenciana i que està representat per Ximo Puig, ara vingueu i que digueu aquestes barbaritats. Per això us dic que crec que el Partit Popular, antes de presentar totes aquestes mocions, crec que deberíeu de llegir-vos molt tranquil·lament l'argument o la llei, perquè ni anem a trencar Espanya ni anem a deixar a les concertades, com tu has fet
un requeriment antes de començar a alguns partits polítics que apoyen aquesta llei, perquè si no, Castalla va ressentir-se, crec que estàs molt enganyat. I no pot, crec que no podeu assustar d'aquesta manera com esteu assustant a la ciutadania de Castalla ni al poble de Castalla dient que anem a anar contra les concertats, que és el que tu has dit. Així que no tinc res més que dir. Gràcies.